Ei, una setmana més fitxant. Crec que vaig jugar la setmana passada i que aquesta torno a jugar, o no, o va ser fa 2 setmanes, no ho sé, però més o menys és com imagina't que corrés d'això i que treballés només un cop a la setmana, 20 minuts, que és el que em porta el capítol, bueno, amb l'edició, amb el muntatge i tot, 40 minuts, 1 hora, va, un dia que vaig lent i m'ho agafo amb calma, 1 hora. Ja està. Cada 2 setmanes o cada setmana 1 hora. Puta mare, no? Una mica la feina dels polítics, no? Que, bueno, van a llocs, però tampoc treballen gaire. M'imagino, no sé, no puc opinar, no en tinc ni puta idea. No he sigut mai polític ni ho vull ser-ho. Seguim, no? Toca avui, crec que ve jefazo, Crec que ve jefazo i m'agradaria no perdre vida, evidentment. Tinc en Grim fotut. No, el que volia mirar era tema defenses, tio. Si no vull que em torni a passar allò d'en ella, vull saber quin és el Pokémon que tinc amb més defensa, el Pokémon que tinc amb més defensa especial i, de passo, el Pokémon que tinc amb més atac i amb més atac especial. Vale? Llavors anem a... que això hauria de saber. És bàsic, però... jugo com un nen de primària, jo, a Pokémon, tu. A veure, aquest és d'atac especial, té 89 d'atac especial. Bueno, vaig per les defenses, té més defensa especial, 72. Té més defensa especial en Grim, però per nivell, bàsicament, Aquest en alt segurament serà el Pokémon més defensiu que tingui, 139. L'Umbreon és el Pokémon més de defensa especial que tinc, 119. És a dir, tinc en alt i en daurat com a defensius. Tot i que, bueno, 97, aquest té 99. En Dim no està malament, de defenses. Però, bueno, bàsicament és daurat i nal, defensius. I llavors tinc en Chari, que és especial, d'atac especial, tinc en Grim, que és atac, té molt d'atac en Grim, 110, el que passa és que crec que no tenia cap puto atac físic, té destructor, i ja està, només té destructor, loco. No té cap puto atac físic, és el problema, però té molt d'atac. En Nala és basura, en Daurat bastant basureta també. I en Telen deu ser atac especial, té 92, en Chari quan té? 89. L'atacant especial més heavy que tinc deu ser en Telen, que té pols aquàtica i confusió, que no està malament. I en Dim és d'atac, té 92, i el millor atac el deu tenir en Grim i llavors en Dim, Vale. I en Chari... Vale, mig. Vale, dit això, em toca anar amb el jefazo, no? M'imagino que aquí serà el jefazo. O no, encara no. Ho dic per anar a curar o què fer. Hòstia puta, aquí el laberint, no? Això em recorda el primer joc de Pokémon. El Pokémon que es coneix com a Pokémon Rojo, no? O Azul. Que allà té una cosa similar, I jo com Nadal, ja ho veig, cau amb la puta. Vull tornar enrere per anar a pillar l'objecte aquell, Per aquí. Estava com amagat. Let's go! Ha trobat burla. Té pinta, pel nom té pinta a basureta, I això què era? Bitllet senzill. Bueno, en fi. Burla, ja. MT12. L'objectiu entra en una ràbia que només li permet utilitzar moviments d'atac durant 3 torns. Bueno, no m'interessa absolutament gens, però gens. M'interessen altres coses. Pau mental pot estar bé. L'usuari es centra en silenci i el seu esperit es calma, elevant així el seu atac i defensa especial. Això per l'Slowbro, per en Telen, tio.
crec que és bona, Pujar-li atac especial, ja que hem vist que era un atacador especial aquest. Afluixar què feia? L'usuari fa el ronso recuperant vida. Vida està bé, badallar adorn. Badallar no em convenç, crec que és millor pau mental, sí. Pau mental no està gens malament. Hòstia, avui estic veient que estic fent molts canvis. Volia fer coses del joc, però estic aquí com una mica... Atac 60, defensa especial. Defensa especial és important que li pugi, I li puja molt o li puja una mica només? Pau mental... Que li augmenta, no diu. Li deu augmentar a 1. Però bueno, està bé. No ens queixem, vale. Pau mental. Es marxen quan... Me cau la puta, marxen, quan les gastes. Macroimpacte. Vale, no m'interessa. Fanfarronada. No m'interessa, talla. És que no tinc... Mira, culturisme no està malament, Augmenta atac i defensa. No sé a qui li podria donar. Atac i defensa li podria... Quin era culturisme, no? Li podria donar al Feraligatr, que hem vist que era un atacant, o en Grim. Atac i defensa. Home, no està mal, en Dim. No està gens malament per en Dim i per en Grim ja. Clar, atac però no té atac i defensa li convé. L'ensenyo en Dim, L'ensenyo en Dim. Farem una bèstia aquí, culturisme, va. Fer servir. Sí. Vinga. No pot. Cap pot, vale. I afila ungles què fa? Augmenta la seva estadística i precisió. No m'interessa. Va, dit això, seguim. Seguim, que ens encantem en coses que no hauríem d'encantar-nos. Vale, per aquí, no? O per aquí? És que no tinc ni idea, gent. Per aquí? Vale, per aquí? Vale. Per aquí? Vale, allà hi ha un objecte. El anem a pillar. Collonut. Pedra lluna. Pedra lluna que pot fer evolucionar Pokémons que no tinc. Segur que hi ha 1000 objectes amagats, però és que com que passo, no? De parlar amb tot i ara, clar, ara l'he liat aquí. Bueno, en fi. Joder, em fa recular tot, Era per aquí, no? Pum, pum. Per aquí, sí. Llavors, per aquí. Vinga. Per aquí. Vinga. Per aquí. I hem sortit d'aquest desastre, vale. Vale. Hòstia puta, és enorme això, loco. Allà hi ha uns botons, mira, aquí hi ha el jefazo, loco. Mira, sembla que em puc connectar a les càmeres de l'edifici. Aznar. Y por eso os he seleccionado para mi nuevo partido. Pero para ello necesitaré que aprendáis de uno de los mejores. ¡Adelante! Hello! Molt well, nois. Right now tenim gairebé. Heu fet a lot of progress amb el projecte Fatxada. Fatxada. Pillem? Fatxada? Tornarem a fer Catalunya Great Again. Catalunya, España. Además, ¿en qué dialecto hablas? Perdona, pensaba que we are in the intimidad. Bueno, en todo caso, ¿qué hay que hacer ahora? Well, lo que hay que hacer es cerrar el proyecto y después tomar la Pokémon League, expulsar a los Red Communist y al Establishment and make lo que sea great again. ¿Y con el tema de Valencia? What tema? Pues lo de la compañía eléctrica, los casos de corrupción. Well, deja atrás al PP, ya se las arreglarán. Enviemos somebody del CNI y listo.
Genial. Estic rascant el coll, Tomaremos la liga Pokémon al estilo. ¡Se sienten, coño! Pero para eso nos falta el componente final y terminar los experimentos en el valle, no ho he llegit. Pues ponte les piles now. Alguna duda? Jo, què hem de fer amb els raconaires? Tranquilo, ya hemos tratado con eso infiltrando a De Pedro en sus filas. Nunca sospecharán de quién es realmente. No, això no es canta. En aquesta casa no es canta. Ring, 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 ring. Oh, mi teléfono. Arriba España, dígame. Entiendo. Parece que tenemos un intruso, Trump. Tranquilo, yo me encargo de ese motherfucker. Se ha acabado la clase. Me cago en la puta que no he curat, Me cago en la puta que no he curat. Me piro a curar, No, fill de puta! Vaja. If you vols destruir-nos, hauràs de lluitar contra mi, o si no, hauràs de fugir d'aquí. Fujo. Me piro, tio, he de curar, no... Hola, cagat, sí, el que tu vulguis, però estic amb molt poques vides, passo, ok? Passo. Vale. És un moment. Tranquils, que avui rebentem en Trump. Avui rebentem Mr. Trump. Ei, què passa, infermera? Vols curar els teus Pokémon? Sí, deixa'm-els endavant. Pum, tots curats. Doncs he curat, molt bé. Amb qui obrim? Obrirem amb Daurat. Amb en Daurat, que em genera seguretat perquè té molta defensa especial i té prou defensa. O això amb en Telen. Podem Telen, En Telen i li cardo em faig una pau mental i a veure com reacciona. No ho tinc clar, No ho tinc gens clar. Bueno, veurem, improvisarem una mica, Per aquí vaig més ràpid, no? Vale. És que no me'n recordo ja com era això. Aquí a baix, no? Per aquí, pim-pam. Per aquí, pim-pam, val. Collonut, per aquí, pim-pam. Perfecte, Donald Trump. Va, Daurat o Telen? Va, Daurat, no passa res. No, va, Telen. Telen és tipus psíquic. Si em treu un deverí, no crec que em tregui un deverí. Vinga, anem amb Telen, vinga. És molt lent, en Telen, però... Què passa, Trump? Donald Trump, no pots estar a aquestes instal·lacions, no et deixarem que ens facis fora. Tremola, terrorista. Se viene... Combate. Contra l'americano, grab her, day pussy. Ens diu que els agafem tot el que ve ser el potorro. Donald Trump m'envia un Hitmontop. Pokémon molt defensiu, parlant de defenses. Tinc confusió, Però faré una pau mental primer. Faré una pau mental. Gir ràpid, no m'hauria de treure gaire res, això, veus? Pau mental. I m'augmento l'atac especial i m'augmento la defensa especial. I puc fer-ne un altre aquí. Finta em farà més mal? No gaire. Vale, estem bastant bufats ara. Ara provarem fer un confusió, a veure què passa. Es puja la velocitat. Aquest joc passa una cosa, que és que estem aquí, amb Pokémons ja bastant totxos, però que tenen atacs molt fluixos en general. Ui! Ara jo crec que farà una superpoció, jo em faig una altra pau mental, veus? I ara ja a la següent confusió el rebento. Molt bé, Telen, tio, molt bé. Tot i que atacarà ell primer perquè és més ràpid. Confusió. I si em van una mica bé els tipus, jo segueixo amb en Telen, que el tinc molt bufat ara. Mort, perfecte. Adeu, Hitmontop. Ens veiem en una altra vida.
Mira tot el que puja. Molt bé, Telent, molt bé. 3 d'atac especial. Fantàstic. I m'envia un Murkrow. Murkrow és tipus sinistre volador. Sinistre volador. A més és atacant físic amb Murkrow, Amb Murkrow és perfecte per en Nal. El que passa és que en Nal pega menys que jo què sé, És perfecte per en Nal o és perfecte per en Dim també, Que té prou defensa, 99 de defensa. Anem amb Dim, Anem amb Dim i li fotem una queixalada. Una queixalada d'aquestes fredes. Molt bé, Dim. Perfecte. Vinga, queixalada gelada. Garantia, no sé quan em fa, ho aguantem bastant bé, mitja vida almenys, perfecte, mitja vida no entera, sobradíssim. Perfecte, Dim, moltes gràcies. Ets el millor, un Slugma. Un Slugma. Un Slugma. Un Slugma és que és Telent altre cop, Un Slugma és Telent claríssim. Jo crec que si me'l bufo un cop, l'Slugma jo diria que també és un Pokémon molt lent, Al nivell 40 el té. Jo crec que si me'l bufo un cop el mato d'un pols aquàtica. Pau mental. Vinga. Perfecte. Perfecte. Molt bé. I em fa servir amnèsia, que s'augmenta. La seva defensa especial, fill de puta, Pols aquàtica. Ja? Se l'ha augmentat molt, ara. Ui! Torna a fer amnèsia. Vale, jo aprofitaré per fer una cosa, que és un afluixar per acabar-me de curar tota la vida. Perquè aquest Slugma no em pot posar en problemes, però a saber qui ve després de l'Slugma. Hòstia, avui estic jugant amb cap, Estic jugant bastant bé. Pols aquàtica, perfecte. No el matarem, però li traurem lo just per matar-lo amb 2. A més, el confonem amb una mica de sort, es colpeja ell mateix. I... no. Columna de lava no m'ha de treure gaire. No és efectiu. Però em crema, fill de puta. Fill de puta. El podria curar la quemadura, la cremada, no? Tinc... Baies no en tinc, però aquí dec tenir... aquest antídot, no? Cura completa. Només en tinc un, Però crec que no, Crec que el mato, soc més ràpid, no? Crec que no, perquè crec que amb la resta de Pokémons, clar, és que saber quin Pokémon té després, si ho sabés potser l'hagués curat, però crec que he preferit matar-lo aquí. Un Gyarados, fill de puta. Un Gyarados. Gyarados és atacant físic. Ja, què pots fer daurat, tu, aquí? Pots fer entre poc i res, Xiscle, redueix la defensa. Li podria fer xiscle i raig confusiu amb en daurat. O li podria fer un dim. Guàrdia baixa... Escolpeja l'oponent sense que aquest atac s'afecti per canvis en evasió, vale? És a dir, no falla. I Ullal gelat. Anem amb Dim, anem a provar Dim i si no fem canvi a l'altre. Aniria molt bé tenir algun atac elèctric, Però no el tinc. Hòstia, em baixa l'atac. No, així no. Tornem a... No, perquè és que no li trauré res. Daurat. Farem la tàctica de daurat, Que és baixar-li molt... aquàtica i amb... Su puta madre. Su puta madre! No, hem de tornar a les andades,
Un Telene, si un Telene m'hagués anat bé, bufant Telene amb una confusió, ja el tenia mig bufat. Aquí l'he liat, Quan em treu? És que mira quin atac que té i no és gaire efectiu. I serà més ràpid, ja mullar el gelat, cua aquàtica. Buf. Aquí haurem de gastar alguna cosa, Qual li trec jo? És que no li trec una bessura, Puc apurar un altre ull al gelat, jo crec. Cua aquàtica. Crític me'l matava, Ull al gelat. Perfecte. Uf! Telene, m'aguantes dos cues d'aquestes d'aquest home? Defensa 99, té molta defensa també. I el primer torn el curaré. Bueno, el curaré. No sé si tinc un restaurar tot o un cua aquàtica, ja quan em treu. És que no... Joder. Aniria molt bé un restaurar tot, Max reviure no el puc fer servir, anticongelant, reviure, més PP, despertar, elixir, antídot. És que no tinc pocions, loco. Estic veient que no tinc putes pocions. Estic veient que tinc serios problemes, hòstia. I en Grim? Joder, el Gyarados dels collons, tio. És que no té res, tio, que el... Ona de fang. Ona de fang i intentar enverinar, no? Buah, ho tinc negre, gent. Ho tinc molt negre. Ho tinc molt negre. Crec que perdo una vida aquí. Aviam si puc fer una fluixar. Cua aquàtica, falla, toma ja. Telene fa servir a fluixar. Em curo, li foto, perfecte, li foto un cura total ara. Vale, joder, que bé. Vale, cura total, cura completa. Vale, usar en Telene. Vale. Rosa fa servir cura completa. Cua aquàtica, quan em treu? Vale. Ara em tornarà a atacar, per tant, li he de fer una altra fluixar. Cua aquàtica, em curo, ja sé... Oh, fill de puta, cop crític. Joder, puto Gyarados, com m'està donant pel cul, Quants afluixes tinc? I n'hi foto un altre perquè m'ha fet el Tornado. Es deu quedar sense cues aquàtiques. Cop crític, loco, per què m'estàs fent tant... I s'ha estremit. Dansa pluja, li puja atacs de tipus aigua. O sigui, atacs de tipus aigua són més potents. Sabeu què vol dir això? Que poder li foto jo més mal ara. És burro, m'hagués hagut d'haver fet... S'ha quedat sense l'atac que em feia d'aigua. Pols aquàtica, pumba, no li trec una bessura. No li trec una bessura. Ja amb un confusió quan li treu. S'ha quedat sense atacs de tipus aigua. M'arriba a fer dansa pluja. I atacant amb l'atac aquest que tenia, cua d'aigua, no sé quin era, em rebenta, però d'una manera... Buah! Pau mental... Mira, el cua aquàtica, o el que us deia. Mira el que m'ha tret, fill de puta. Vale, m'he de curar, M'he de curar i esperar que no em faci... cop crític, Esperar que no em faci cop crític. Cua aquàtic, que no em facis cop crític. Joder. Buah, el que estic patint. Crec que m'han sortit 8 canes noves. I ara jo crec que amb un... Ja no plou, per tant, pica menys el cua d'aigua i jo crec que amb un confusió el mato. Jo crec que ara... S'ha estremit, que pesat amb l'estremit, tio. Dansa pluja, em torna a fer dansa pluja. Jo crec que amb un confusió l'hauria de matar.
Un píxel, un PS de vida. Farà... no. No t'estremeixis, té lent. Vale. Joder. Sabeu vosaltres com hem guanyat aquesta batalla? Perquè jo, sense perdre vida, perquè jo no ho sé. Si ho sabeu, m'ho expliqueu, gent. S'ha de dir que l'he jugat molt bé d'inici. Ah, que no està, que li queda un Pokémon, un Wobbuffet. Joder, un Wobbuffet. Un Wobbuffet és tipus psíquic, no? Un Wobbuffet en daurat em aniria molt bé. I de fet faré daurat. Tio, s'està allargant molt això. Joder, el Gyarados, tio. Però quants Pokémons tenia aquest home? I segueix ploguent. Em faré una llum de lluna per curar-me, sóc més ràpid. Perfecte. M'he curat una puta merda, salvaguardar, no sé què és, la veritat. Segueix ploguent. Li foto un raig confusiu. Fallo. Molt bé, daurat. En Wobbuffet és un Pokémon una mica de merda, que l'únic que me la pot liar és amb un mismo destino o una parida així. Ah, vale, l'equip està protegit. Contraatac ha fallat perquè no té res, ja no plou. Xiscle baixa l'atac, ja amb un finta quan li trec. Pumba. Destí fatal. Veus? Això és el que me la pot liar. Ai, m'he equivocat. Joder. Vale, o sigui, el que s'ha fet és per... Me la vol liar, aquest cabron. Vale. Vale, raig confusiu. Ara sí. Me la vol liar. Me la vol liar bé, aquest fill de puta, Amb el mismo destino. Em fa més por que una pedregada. Xiscle què feia, tio, que no me'n recordo. Perdó que s'està allargant molt això, però és que és un combat important, Xiscle. Redueix molt la defensa. Vale, crec que li fotré... Redueix molt. Crec que amb un xiscle que li foti li baixo molt la defensa. Perfecte. Ha sortit de la confusió, salvaguardar, me la suda, tio. Li baixo molt la defensa i li faré un finta. Li baixaré 3 la defensa, que serien destí fatal, veus? És que me la vol liar. Que el pugui matar jo d'un sol atac. Perfecte. I ara em fa contraatac, no m'ha de fer res, i ara jo ja l'hauria de matar amb un finta. Finta, pumba. El mata, efectivament. No sé si en Wobbuffet té molt PS o molta salut o molta defensa. O algú té, però tela, guanyar-lo. Rosa derrocat, el president Donald Trump, hem guanyat sense perdre cap vida! Ai, cal creure això, merda, tens sort que aquí no siguin legals les armes. Joder! Has esgarrat els nostres plans de moment. Quan arribi el moment et derrotarem. No seràs capaç d'aturar la força anti-establishment. Només una last pregunta. Per què ens has derrotat? Perquè sou de dretes? Perquè sou espanyols? No sé, soy de ultraderechas, mort a l'estat. Perquè sou espanyols! Quan tinguem un estat de veritat parlem. Bé, ara marxem de l'edifici però el CNI no s'atura, vale. Guardo no, gent, em despedeixo, que s'ha allargat molt això. Gent, demà més i millor.